902 477 100, el telèfon que heu de marcar si us en voleu anar directes a la piscina amb l'Albert Vicó. Albert, bona tarda. Guapa! Bravo! Guapa! Guapa! El concurs de l'Albert. Sí, només cal que marqueu el 902 477 100 per concursar, però sobretot per guanyar un superpremi. Perquè entre tots els que participeu i encerteu, sortegem unes sabatilles esportives Muni. Xulíssimes. Xulíssimes. I a més les enviem a casa. 902 477 100. Hi ha una primera valenta que ja s'espera. Sí, senyor. L'Ester. Esther, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé, molt bé, nerviosa. Nerviosa? No, dona, no. Sí, una miqueta. Des d'on telefones? Des de Premià de Mar. Doncs vinga, et deixo amb el Vicó. Esther, bona tarda. Hola, bona tarda. Et posarem una cançó amb una paraula amagada. És molt fàcil. Només cal que em diguis quina és aquesta paraula, d'acord? Vinga, va. Nada tienen de especial, dándose la mano. A veure, Esther, com tu saps, és una cançó de Mecano, versionada, Mira que contenta està. versionada. Ah, versionada. Ara s'ha endut la decepció. Dos que se dan la mano. ¿Dos qué? Dos mujeres. Dos mujeres. Clar. Doncs a l'aigua. Adéu. Pobre, ha marxat cridant. Esther, és que era una versió Home, de clar. la cançó que en realitat deia dos mujeres que se dan la mano, Clar. però era una versió, per tant, no estaria en la línia correcta, no? No. No? Doncs tenim l'Albert. L'Albert, sí. Bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Bé, això pensava que seria més fàcil, però veig que no, però bueno. Clar, l'has escoltat cada setmana, no? I deduïes que era molt fàcil el concurs. Bueno, la cançó suposava que era la lletra original, però veig que no, però vaja, alguna ho haurem de dir. Perquè des d'on truques tu, Albert? De Mataró. Mataró. De Això Premià a això Mataró, Mataró ho mira. sabeu, eh? Vols tornar-ho a escoltar? Sí, som-hi. Va. Nada tienen de especial, dándose la mano. A veure, Albert, hi ha hagut un moment que s'ha escapat una cosa, una F. Jo ho trobo dificilíssim, això, Vicó. Dos què? Albert? Comença per F. Està pensant, pobre. Dos fantasmes. Dos fantasmes. Dos fantasmes? Saps què tocarà ara, no? Em sembla que sí. Què? Anar a l'aigua. A l'aigua, exacte, adéu. No són fantasmes. Adéu, Albert, moltes gràcies per trucar. La Natàlia. Natàlia. Bon dia. Hola, bona tarda, com estàs? Bé, aquí Sí? comptamos. Des d'on truques? De Tarragona. Tarragona, doncs vinga. La Natàlia fa una veu de xerida i de saber-ho, que sí, Natàlia? Sí, la setmana passada em vas enviar l'aigua. Clar, no, i aquesta també t'enviaré, eh? Ja ho sé, ja. Sí. I la paraula és? Comença per F, acaba per S i té Clar. no sé quantes mils de lletres al mig. Unes quantes. Digues una paraula que tu se t'acudeixi. Natàlia, jo t'entenc, eh? El que no entenc és com marqueu el telèfon de la ràdio per participar en aquest concurs. Sí, perquè és una mica... Dos Vols anar a l'aigua? Eh? Dos flores. Dos flores? Dos flores? Va, ves a l'aigua, va. Natàlia, un petó, gràcies per trucar des de Tarragona. Aviam la Pilar què ens diu. Pilar, bona tarda. Bona tarda. Des d'on truques? Des de Barcelona. Tu has pensat bé, això? A veure, jo no vull fer il·lusions, però és que jo Ara. soc molt fan de Los Gandules i a lo millor encerto i tot, però Ja hi som. bueno, no dic res. Ja hi Escolta, som. Vico, has posat expectatives dalt de tot, eh? Un moment, de moment dir-li a la Natàlia que les flores no tenen manos. Això per començar, que és el que diu la cançó. I ara la Pilar, que ens està dient fins i tot una pista, ella està donant pistes perquè s'ho sap. Què són? Dos què? És que, bueno, els he vist en concert i mira, m'he quedat... A veure, que no sigui que em confong. Que quin és? Dos funcionarios. Nada tienen de especial, los funcionarios. Bravo! Tens el número 1. Molt bé, Bueno, a veure si... Vale. Molt bé. Aviam si hi ha sort. Pilar, Moltes gràcies, em deixes fer una Vico. cosa? Em deixes fer una cosa? Sí? Et puc engegar l'aigua? Va, vinga, Va, l'aigua, adéu. T'envia sí, gràcies. Adéu! Dani, bona tarda. Hola, bona tarda. Aviam si encertaràs la resposta de la següent tema musical, que, clar, és nou. Comences tu, És de zero? nou i és fàcil. Us ho prometo que el d'avui és No ens ho fàcil. creiem. segur. Dani, digues des d'on truques? De Girona. De Girona. Deixa'm fer-te una pregunta abans. Tu quin programa escoltes a les tardes? El versió. Vale.
Bravo! Bravo! Sí, bravo! Oye! T'ho dic perquè m'hauries de dir el títol i l'intèrpret d'una cançó que crec que alguna vegada ha sonat en aquest programa. Problema, que està al revés. Home, Dani! Té algo del nostre veí, no? Sí, Per ajudar-te, César, és una gran apreciació la que ha fet el Jordi. Et diré que la lletra al revés sona i en César, el nostre veí. Ho podem tornar a escoltar? És en César, el nostre veí. Escolta. Dani, em sembla que ho tens bastant fàcil, perquè nosaltres que som un 0 a l'esquerra, la resta de l'equip, em sembla que la tenim al cap. Ànims! Oh! I el títol? El Versió presenta un altre... Home, he de reconèixer que t'ho ha posat molt fàcil, Ni que l'haguéssim posat tant aquest estiu, tampoc. Com al final... Què? Digues. Puc dir una cosa molt ràpida? Sí. És que me n'alegro perquè la dels gandules jo també la sabia. No fotis! L'anterior també? Us ho juro que sabia que eren els gandules, que a mi també m'agraden. Molt bé. És a dir, que no te'n... Molt bé. Ja m'han xapat la resposta. Molt bé. El tio es parteix sol a casa seva. Dani, tens el número 2, Vinga, va. Un petó, ben Un gran. moment, tira't amb bomba, Dani? Vinga. Adéu. Mira. Un petonàs, Dani. I tens el número 2, recorda. Ens la juguem una miqueta més, va. El Dani. Dani, bona tarda. Ah, Dani no, el Marc. Marc, bona tarda. Bona tarda. Hola, Marc, des d'on truques? Des de Sant Antoni de Calonja. Molt bé, doncs vinga, et passo amb el Vico. Marc, molt fàcil, et posem una cançó amb una paraula amagada. La paraula, no ens enganyarem, és molt xunga. Tu escolta, Marucci, por toda la calle van gritando. Marucci, D'on treus tot això? No ho entenc. quiero que seas la madre de mi chiquillo. Només et diré com a pista, Marc, Aviam. que la paraula que queda amagada ha de rimar amb aquest final, que és la madre de mis chiquillos. Per tant, és una paraula que acaba amb illos. Amillos. Sí. Què diries tu? Los caminillos. Has dit los caminillos? Sí. Doncs a l'aigua. Enganyes els oients d'una manera tremenda. Yolanda, bona tarda. Hola, bona tarda. No tenim gaire temps, així que, ostres, si l'encertessis seria la bomba. Vale, m'ho pots tornar a posar? Vinga. Marucci, por toda la calle van gritando. Marucci, quiero que seas la madre de mi chiquillo. Yolanda, rima amb chiquillos. Albert, a veure què passa aquí. I comença per G. Gente. Molt bé. Sí, molt bé. ha de rimar. Podem treure la música, aviam un moment. Yolanda, quan diem ha de rimar amb chiquillos, per què dius gente? Perquè m'ho entra el meu marit. Doncs digue al teu marit que calli. Dóna-li una oportunitat, que aquesta no l'ha pensat El teu marit està aquí amb tu? Sí. Digue-li que s'hi posi un moment. Vinga. Ai, senyor. Passant de la Yolanda al marit de la Yolanda. A veure, Hola, marit de la Yolanda, com et dius? Atenció a la pista. Marit. Com et dius? Marit. Francesc. Francesc. Tu fas veu de golfo de petit. De golfo. De golfo, sí. Què és una pista? De gallina, de gat, sí. Què és una pista? A veure, Albert Vico. Què és una pista? Els oients no se'ls crida, no se'ls escridassa. Què que és una pista, i com acaba en billo i és golfo, què deu ser? Quillo. No, a l'aigua. No, No! cap dels dos. Escoltem la solució. Home, si és que li he dit. Més fàcil no podia estar. Marucci, por toda la calle van gritando los golfillos. Los golfillos. Ara mateix veig baralles tirant-se els cabells els dos, No, i amb, Pues los i amb raó. golfillos. En fi, tenim dos encertants. La Sí. Pilar de Barcelona i el Dani de Girona, que han encertat la primera pràcticament. Ui, Doncs quants, remenarem tots aquests números de l'1 al Ràpid, qui 2. s'emporta les Múnich? L'1 al 2. Doncs el número 1 és una guanyadora que es diu Pilar. Doncs s'emporta la Pilar. Molt bé, el nostre aplaudiment per ella. I nosaltres tornem demà a les 4 de la tarda puntualment. Una abraçada, gràcies per ser-hi. Adéu.